L'aturada elèctrica del passat 28 d'abril ha reobert el debat sobre el paper de les centrals nuclears en el model energètic actual. Alguns han dit que les nuclears van ser part del problema, altres que van ser part de la solució, i en general està sobre la taula el debat sobre la conveniència o no del programa de tancament de les nuclears, que el govern espanyol té previst que finalitzi l'any 2035. Però de cara a entendre bé el paper de les nuclears en el sistema, cal tenir present que el sistema elèctric ha de poder trobar sempre un balanç adequat entre tres elements importants. Primer de tot, l'estabilitat. Convé tenir centrals capaces d'aportar quantitats altes d'energia de forma continuada i permanent. Això és el que s'anomena producció de base. Després cal flexibilitat, és a dir, cal disposar de centrals de generació que puguin controlar-se fàcilment per donar una resposta ràpida a les fluctuacions d'oferta i demanda del sistema. I finalment la sostenibilitat. Calen fonts netes d'energia que permetin reduir la petjada de carboni del sistema i contribuir així a mitigar problemes globals com el del canvi climàtic. Les fonts renovables són molt sostenibles, però no són gens estables ni flexibles. Al revés, els cicles combinats de gas natural són molt estables i flexibles, però no són gens sostenibles. I les nuclears? Bé, doncs el problema de les nuclears són els riscos que comporta, però en canvi són molt estables i molt sostenibles. És per això que es fan servir com a producció de base en molts països, entre ells Espanya. Després està el tema de la flexibilitat de les nuclears. Les centrals antigues, com les que tenim a Espanya, són molt lentes d'apagar i encendre. No serveixen per a cobrir pics i baixades de demanda. En canvi, els nous reactors nuclears de tercera i quarta generació estan tecnològicament preparats per respondre molt més ràpid mitjançant sistemes i algoritmes per controlar la reacció del reactor i la pressió de la seva turbina. El paràmetre que controla aquesta resposta és el que s'anomena el ritme de pujada o de baixada. A les noves centrals nuclears podem assolir ritmes de pujada i baixada d'uns 50 megawatts per minut. És a dir, podem augmentar o disminuir la potència de la central 50 megawatts en un minut. Això representa més o menys el 5% de la potència total de la central. Amb aquestes noves tecnologies, les centrals nuclears es converteixen en una solució estable, flexible i sostenible. Però segueixen tenint associades els problemes del risc d'accident nuclear i de la gestió dels residus nuclears. Cal, doncs, que el debat sobre les nuclears es plantegi en termes objectius, lluny dels interessos polítics, econòmics i de les pors irracionals. Cal debatre la conveniència o no d'aquestes centrals mentre desenvolupem altres tecnologies o solucions per satisfer la demanda energètica. Recorda, la informació ens farà sostenibles. Informa't i actua.